Vicent Llinares, que està així, bona vesprada. Bona vesprada. Ell és de la senzillesa, ell entra sempre com un imperator. El bona vesprada anava a tono de la... Bona vesprada, Bona soy vesprada. Máximo Décimo Meridio. Bona vesprada. Tu mataste a mi padre, prepárate a morir. Ah, no, ese és un altre, ese és Íñigo Montoya. Calla. Esa ganes de dir Iño Errejón. No, deixa-ho estar. No, que n'hi ha xiquets. Vicent Llinares, tenim nom ja per... Estem a punt de plegar a l'estiu i aquesta secció està sense nom. Este sí. Va. Ves-te'n. L'habitació del temps. Mira, a mi m'agrada. Pues mira, L'habitació del temps. mira. A mi esta... Este es pa fer Pues gràcia. para la semana que ve me feu una careta. És... L'habitació del temps. Vicent Llinares. Manel Villar. L'habitació del temps. Oi, estamos a fer gràcia les Li dos. posarem un WhatsApp a veure si pot. Per molt seu. I de què parlem avui en Primer la que res- nostra habitació del temps? Primer que res Primer tenim que que res. fer la fe d'errors, no. No. D'horrors. La D'horrors. fe d'horrors. Què ha Sí. passat, criatura? I a més que el mateix moment que estava passant, jo dic, així n'hi ha algo que no quadra. A mi A me tu- passa lo mateix. O sea, és alguna cosa que va... Tu ja te vas curant en salut. És alguna cosa que vam dir la setmana passada que Que la van en aquell cagar. moment tu ja dius, això no quadra. No me quadra, però jo vaig mirar el paper i vaig dir, fica això. Però, clar, no ficava això. Lo que no ficava era lo de antes. El tema és... El tema és... Anem a escoltar, anem a recuperar la moviola. Le moví... Els Estats Units se funda en 77? No. 83. 83. ¿Vale? I El triple ese que t'has tirat. Què venia? És que no ho entenc. És el 7 és el meu número favorit. Bueno, jo vos ho explicaré un altre dia. Vale. Què passa? Així n'hi ha diverses coses. Diverses coses. La primera és, aquí tu pupilo, el Xavi, tu que triple t'has tirat i no sé què. Però Ell perquè- sempre reclamant-se a mi. No, I això el triple- algun dia li passarà factura. El triple clars hi entra. A veure, va passar que jo tenia apuntat la Guerra Civil Americana va acabar en 1783. Però vaig dir, perquè no estava llegint, vaig dir quan es va declarar la independència dels Estats Units. I jo, ja en el mateix moment que jo vaig dir 783, vaig dir... No. No sabia la fecha exacta, però sé que és un 4 de juliol, perquè n'han fet 800.050 pel·lícules. Nació el 4 de julio. Nació pa matar. I després vaig dir, tan lluny no me sembla. I, efectivament, va ser el 4 de juliol de 1776. Així és que reconeguem... O sigui, jo vaig ser la que més propet vaig Tu estar. te vas quedar fregant el pal, que diria Picornell. Ahí està. Però vaig a dir-te una cosa. Sí, El dímela. Xina i tot, el triple no entra. El triple no entra. No entra. Tablero, aro i fora. Però bueno, aquestes coses passen en Aquestes història. coses passen. Perquè n'hi ha dates que les tens ahí, remogudes, no sé què, saps més o menys, però, bé, en fi, de tota manera, jo... quina gana. Jo me normalment disculpe públicament, No soc preguntar dates jo en els exàmens. Per què? Perquè la història no va de dates. La història va d'estudiar què? Què vos he dit jo sempre? Jo en classe. M'ha posat nerviós perquè no m'ho sé. Els fenòmens, el present... El present. El present. I l'exemple d'avui és el més clar que puc posar-vos per explicar-vos que la història no estudia el passat, sinó que estudia el present. Avui vinc a parlar-vos de per què l'Orient Mitjà, a l'Orient Mitjà passen les coses que passen. Home, això està molt bé. La gent ho simplica... Perquè, per exemple, la meva xiqueta té 15 anys i m'ho pregunta i explicar-lo. I jo m'ho pregunto també. Això ho has de fer tu. Que... Sí. Clar. Bé, la gent... No s'entén. No s'entén. Sí, aplegues de sobte ara i dius, estos perquè estan Esto allí. perquè estan ahí sempre... Perquè estan De matant-se. fet, s'està intentant vestir com una guerra de religió. I no és una guerra de religió. És una guerra de territori, no? Sí, ja anirem desenvolupant-ho. No és una guerra de musulmans contra jueus. No ho és. La gent ho simplifica dient que els israelians van ocupar uns territoris que no eren seus, cosa que és ben certa, és cert. Però la cosa venia de lluny, de molt lluny. On penseu que comença aquesta no pot història? En els monos i cristians d'Alcoi. L'imperi romano pot ser una altra volta que tot Comença en Roma. Ui! De veres? T'ho jure. En l'imperi romà, concretament l'any 70, quan l'emperador Titus saquejà
la ciutat de Jerusalem, que estava revoltada. Recordeu que hi havia un apòstol de Jesús que era el Celote? Sí. El Celot. sí. El Celot eren revolucionaris jueus, hebreus, revolucionaris hebreus que anaven contra Roma. La qüestió és que per aquesta època se van ficar molt tontos i els romans van donar pel pelo, van entrar, van saquejar la ciutat, van destruir el segon temple de Salomó i van provocar la diàspora del poble jueu o del poble hebreu per tota Europa, Aràbia i el nord d'Àfrica. A partir d'ahir, els jueus se desperdiguen i ja no estan en Palestina. Val? I així el que vaig a fer és, com Stanley Kubrick, vaig a fer una elipsis temporal de cagar-se damunt. Molt bé. Vinga. ¿Quién dijo miedo? Bueno, anem ja al segle XX. No vaig a mira, explicar 2000 molt bé. anys. No tinc Molt bé, ganes de l'imperi d'explicar. romà. 2000 anys en un pam. Pim-pam. A veure, Stanley Kubrick se'n va fumar quasi 1,5 milió. Saps què te vull dir? El mono tira l'or i es va dir la nau espacial. Però bé, arribeixen en un pispàs a la Primera Guerra Mundial. Situem, Primera Guerra Mundial. La Primera Guerra Mundial, encara que de vegades no ho recordem, la Primera Guerra Mundial és mundial, i tot i que el més famós és el front europeu, la batalla del Somme, la batalla de la frontera entre França i Alemanya, el cert és que la Primera Guerra Mundial va enfrontar els tres imperis que dominaven Europa, que entre ells no, els tres junts, Alemanya, l'imperi alemany, el Reich, l'imperi austro-hongarès i l'imperi, atenció que sempre se'ns oblida, l'imperi otomà. El turc. En Turquia van haver batalles molt importants i es van decidir moltes coses de la guerra, com per exemple tot el tema dels Balcans, que això és una tremeló que, buf. Ja ho direm. O sigui, estos tres formaven un eix. Entre ells eren, els aliats eren França, el Regne Unit, Rússia, la Rússia del Tsar, i després ja entraria Itàlia i els Estats Units molt més tard. Val? Vale. Així les coses, veient els aliats que la cosa anava a acabar-se i que els turcs no anaven a quedar massa bé, van dir, anem a portar la civilització a estos territoris que van a quedar alliberats de turcs, perquè nosaltres, lo bo és lo nostre i lo d'ells que es donen pel... Ahí. Vale? Sí. Estem parlant de l'imperi otomà, o sigui, que van dir, això anem a desmuntar-ho, que no... Clar, l'imperi otomà se'n va fer punyetes i diuen, tot este tros que queda així, anem a fer-los bons, perquè són roïs, anem a fer-los bons. I aleshores els francesos i els britànics van decidir repartir-se i van signar un tractat supersecret conegut com l'acord Sykes-Picot. Sykes i Picot eren un anglès i un francès, dos generals polítics, que en el canvi de segle s'estilava molt això de ser militar i polític, i es van repartir les zones d'influència. Així a Síria i el nord quedarien en mans franceses, Trípoli, el Líban, i la Transjordània, Iraq i la zona sud en mans britàniques. Transjordània, encara no existeix Jordània, com la coneguem. A vosaltres vos sona l'Hores d'Aràbia? Aquestes coses ja són complicades, vaig dir-te també, que entre tu i jo s'han repartit terres i territoris d'altres persones. Però el que s'estilava... Sobre un mapa, en una regla, es quadre cartabó dividint països. De fet, això anava a dir-vos, de fet, les fronteres d'Iran, d'Iraq, de Jordània, de Síria, com són? Són rectes. Casualment. Perquè estan fetes... En una regla. Estan fetes en una regla. Són postisses, vull dir. Clar, igual que la majoria de les fronteres d'Àfrica estan fetes en una regla. Per què? Perquè són territoris repartits per algú. Van decidir que això era per ells. I fins d'allí no va preguntar ningú, clar, que van a preguntar. No. Que van a preguntar. Atene, que has mentat l'Hores d'Aràbia i enseguida sona la banda sonora. Les dones d'Aràbia. Va quedar bonica, Ai, se li erizona tota la pell. M'he irisat. És que 7 Oscars va guanyar a l'Hores d'Aràbia. Més llarga que un dia sense pa. Ja també és de veres. Doncs bé, Peter O'Toole, que és l'Hores d'Aràbia, els va prometre als àrabs que vivien en aquella zona dominada pels turcs, es va dir, si es dediqueu a tocar els collonets als turcs, els britànics i els francesos vos prometen que quan s'acabe tot este mandanga de la guerra sereu independents, tindreu un país, n'hi haurà sereu lliures. Mira. Val? Sereu lliures. Ai, val? I tu diràs, i si l'acord era... Això se queda ahí. Sereu lliures, val? Però si l'acord era secret, per què es descobreix? Perquè algú se'n va de la llengua. Clar. Els francesos i els anglesos, per a poder fer aquest acord, van tindre que ficar-se d'acord amb el seu altre aliat, que era el tsar de Rússia, Nicolás II.
amigo de Rasputin. Ja parlarem de Rasputin un altre dia, que té una cançó de Bonnie Sí, de M. Bonnie M, preguntar per això. que m'ha vingut al cap. Explica-m'ho, perquè no... Aleshores, què va passar en Rússia durant la Primera Guerra Mundial, a Xina, com qui no vol la cosa? Quin-xan, una revolució. Això, una revolució dels bolxevics? dels bolxevics, i els bolxevics, que eren uns xivatos contra els capitalistes, van dir, mireu el que estan fent estos. I els musulmans van dir, Com? Que mos heu dit, que mos donaríeu independència? Doncs no, no la van donar. O sigui, van dir que es donaria la independència, però no era de veres, això. No era de veres. L'acord de Sykes-Picot també diu que la zona que a Palestina es crearia una zona administrada per la comunitat internacional. Val? Encara no s'havia creat la Societat de Nacions, però seria una zona que no era exclusiva ni per a britànics ni per a francesos. Spoiler, va durar poc. Això no tenia bona idea. No era una bona idea. No. La multipropietat. La multipropietat. Aquestes coses s'acaben sempre com camot. Mal. Molt bé. L'acord és fàcil de trobar i els més pareguts... Tu llegis l'acord i jo me recordava de quan jo anava al col·le. És, este no. Haifa sí, Haifa pa mi. I tu què me Apunta. dones? Com si fueren cromos del futbol. No. Este és d'Inrepe. Xipre, ostres, este és Xipre, pues jo vull Xipre. I així anava a anar. Això, vull dir, se van fer ahí un canvi de cromos, este port pa tu, l'altre port pa mi, esta zona de disc pa tu, esta zona de disc pa mi. Total. I allò se va quedar així. Palestina quedarà sota el mandat de la Societat de Nacions, que era com l'ONU de l'època, Ja. i servia per al mateix. Per a no res, que és el que serveix l'ONU, la qual encomanarà al Regne Unit en 1922, encomanarà al Regne Unit que administra el territori que el Regne Unit havia decidit que administrara la Societat de Nacions. És una curiositat. S'agafen aquests tros de terra. Ho administra les Nacions Unides. Si no ho abandonen, les Nacions Unides diu, mira, que no, que ho faça els britànics en el 1922, que millor. Sí. És que no s'aclareixen. Eixe territori incloïa el que coneguem com a Palestina i la zona que en aquell moment se coneixia com Transjordània, que inclou l'actual Jordània i un altre terme que coneguem i que sona molt de les guerres d'Israel, que és la Cisjordània. Sí. Significa simplement Transjordània és la que ocupa les dues parts del Jordà, Jordània ara és la que està a l'est del Jordà i la Cisjordània és una zona xicoteta que està a l'oest del riu Jordà. Val? Molt bé. Paral·lelament a tots aquests moviments, el 1917 es produeix la declaració Balfour, Què és això? en la qual el Regne Unit es declara favorable a la creació d'una llar nacional jueva en els territoris sota el seu mandat, és a dir, en Palestina, que encara no estan sota el seu mandat perquè, com hem dit, són en 1922. És val? després. O sea, Però estos ja van... els anglesos ja, per algo, ja s'imaginaven que anaven a quedar-se ells en els trossos del past. I aquest trosset ja pensaven que era seu i anaven a fer ahir, Els diguets. anaven a instal·lar ahir Ahir a jueus. als jueus. En quan tinguem un terrenet, vos instal·lem. Ahir. Pam. La declaració... Recordem que són terrenets que hi havia gent vivint, Clar, sí, Sí. Sí, un detall menor, Gemma. Ni que ningú els preguntava ni res. No, ells estaven allí i encara n'hi Que havia... t'imagina't aquestes persones que estan allí i diuen, escolta, avui que són britànics o de la què? O no sé si s'entrarien. O som turcs, encara som turcs. Però clar, imagina't quina cosa. Clar, lo del sultán de Turquía, com està? Això com ha quedat? No és la reina. Ah, ja no? Ah, mira. La declaració en realitat és una carta que li escriu James Balfour, secretari de Relacions Exteriors de la Corona Britànica, a la Federació Sionista de Gran Bretanya i Irlanda que dirigeix Lionel Walter Rothschild. De Rothschild Home, de tota la vida. això Banquers. és... Que són gent de perretes. Oh, amics de Rockefeller, de JP Morgan i tots estos. Veus? Però la pregunta sí és, qui són els sionistes? Qui són? Qui són els sionistes? Qui són, realment? El sionisme, Jueus que ara està sentint-se molt, Sí. perquè els atacats acusen de sionisme als israelians, el sionisme és un moviment ultranacionalista jueu que reclama el dret del poble jueu de retornar a Sion. Què és Sion? Sion és la terra promesa... Sion és una, O no? geogràficament és una colina de Jerusalem. Ahà. Místicament, sí, és eixa terra promesa, eixa terra per la qual Moisès, que és una figura històrica que no va existir, Moisès va eixir d'Egipte per anar a Canaan, a eixa terra promesa, va creuar el Jordà, val? Podria ser Palestina, però si llegim la Bíblia més enllà, és qualsevol lloc on estiga el poble elegit. És a dir, podria ser Palestina o podria ser, com va passar, Argentina.
On estigui el poble, ahí és el territori. Argentina, diu? Clar, va haver una proposta en el segle XIX, finals del segle XIX, de fer eixa pàtria sionista, eixa pàtria jueva en Argentina, un país on serà que n'hi ha... Hi ha molts jueus, és de veres que sí. Clar, n'hi ha molts. De fet, Milei crec que és jueu, o almenys ha fet moltes declaracions a favor de jueus. Sí, ell ha aparegut és un país pro-israelià de totes, perquè n'hi ha més de 220.000 jueus. Atenció, jueus, no israelians. Els jueus d'Argentina són jueus, no són israelians. Clar, és a dir, per això la guerra no és una guerra entre Iran i els jueus, és una guerra entre Iran i Israel. Perquè en Israel també viuen cristians i viuen musulmans. Israel és un país... Exacte. Hi haurà molts jueus, però també hi ha altres confessions, que és el que està en guerra o és el que està atacant les zones que coneixem. I després hi ha jueus que estan repartits per tot el món, sobretot n'hi ha moltíssims en Argentina, que no tenen a veure amb aquest conflicte bèl·lic perquè no estan ahí. I en els Estats Units també hi ha molt de jueus que, a més, controlen indústries tan importants com la banca o el cinema. Perquè d'això no n'hi ha pel·lícules sobre... Al llarg de la història sí que és de veres que estan molt vinculats a qüestions de banca i a... Sí, de cacau sí que se coneix que sí, tenen tradició. Això també té una explicació històrica, que no la portava preparar, però la dic en seguida. És una qüestió religiosa. El catolicisme romà, el catolicisme nostre, nostre dic jo, perquè jo estic batejat, no perquè siga practicat ni res. Però el catolicisme que naix en època romana... Considera que, per un costat, la usura és pecat, cosa que també consideren els musulmans, i per altre, que treballar i fer negocis és de pobres. Això no és una tasca que ennoblisca. Aleshores, en Europa, la gent que volia ennoblir-se, la gent que volia ascendir, no se dedicava a fer negocis. Els jueus, en canvi, sí. I els jueus van ser els grans banquers de l'edat mitjana de tota Europa. Correcte. Els jueus van ser Lluís de Sant Àngel, el que va finançar el viatge de Colom no sabem, ell no sabia on. No sabia on, però se va topetar en Amèrica. Sí que sí. En tot cas, la declaració Balfour és el primer reconeixement d'una potència mundial del dret del poble jueu sobre la terra d'Israel. Aquest reconeixement després va ser incorporat en altres documents oficials posteriors, com ara, per exemple, els tractats de pau amb Turquia de després de la Primera Guerra Mundial. I a tot això, a la zona seguien vivint, com hem dit, siris, libis, jordans, palestins, sense que ningú diguera hola, què hace? Hola, què hace? Ningú va dir-ho. I tu què en penses de tot això? I arribarà la Segona Guerra Mundial. Fem un baronet de la Segona Guerra Mundial? Hombre, clar. Un baronet per anar a les festes de les fogueres d'Alacant, si no et va malament? Perquè la cosa està al querer. Ahí. El relat està al querer. Què passarà? Ho descobrirem en uns minutets. Després de la foguera de Sant Joan. Perquè així fem elipsis temporals. Com Stanley Kubrick. Com Stanley Kubrick. Mira, de la calor d'Alacant a la calor d'Aràbia. Són a les d'Aràbia perquè recordem que estem amb Vicent Llinares en la secció d'història, que parlàvem abans d'anar-nos en Alacant, estàvem ja plegant... Ella està explicant-nos què passa amb Israel. Per què n'hi ha lío? Per què n'hi ha aquest embolic? I per què això no té solució? Perquè cada volta l'embolic ha de fer-se més gros. La maïs ha de fer-se més grossa. Pregunte jo ara, te l'encanta fent un break. I per què estem així en Burjassot, en l'estudi, i no estem, dic jo, ahí en l'esplanada d'Alacant, en eixa horxata que té este senyor... Loren, el nostre Loren. Loren, en l'horxata, en el pirotècnic, que és de turist, que tindrà mistela. En efecte. I estem així. És una gran pregunta. Si algú té la resposta en algun despatx destacat. La qüestió. No. En Alacant està Loren i així està Lorenz d'Aràbia. No. Un aplaudiment. Bueno. Però ja ens agradaria estar allà, però estem així. Bé, va, ja m'ho fiquem més serios. Molt bé, un secret. És un poc... Bueno, da igual. Sí, és complicat. És un poc de les meves, sí. Sí. És un poc de continent de Carrefour. Bé, havíem quedat que l'Ores d'Aràbia havia provocat l'alliberament dels pobles que estaven sota el domini turc, que els aliats s'ho havien repartit allò, una zona francesa, una zona britànica, una zona que era internacional, que era Palestina, i que allí al final va ser britànica també. I que els britànics van reconèixer el dret del poble jueu a instal·lar-se en aquestes terres. Bé, sense tindre en compte les persones que ja havien allí vivint. I arriba la Segona Guerra Mundial. I la Segona Guerra Mundial, tots sabem el que va passar a Europa a la Segona Guerra Mundial, amb els jueus i la solució final d'Adolf Hitler, que acabarà amb la vida
de més de 6 milions d'hebreus, jueus, gent que professava la religió jueva o que eren hebreus d'ètnia i potser no eren religiosos, però només pel fet de pertànyer al poble jueu van ser exterminats. Sí, un holocaust. Un holocaust d'un discurs antisemita del nazisme. Ojo, cuidado també amb les paraules. Semita no significa jueu. Semita es refereix a un grup ètnic i lingüístic de molts pobles d'Orient Mitjà i el nord d'Àfrica, com els àrabs, els hebreus, els armenis i els etíops. És a dir, tant semita és un jueu com un àrab. Val? Bé, els jueus ja eren una comunitat nombrosa a Palestina abans que començara la Segona Guerra Mundial. I, de fet, Hitler en algun moment va donar facilitats per a que els jueus pogueren fugir cap allí. Ja hi havia jueus a la zona. Al 1945, quan s'acaba la Segona Guerra Mundial, les nacions àrabs que comencen a ser independents, ara sí, comencen a unificar les seves polítiques, intenten associar-se, i creen un organisme que actualment encara existeix, que és la Lliga Àrab, que intentarà parlar amb una sola veu en tots els conflictes que afecten a la zona. I posar-se d'acord, tots nosaltres, per tindre més força. Per tindre més força. Són països descolonitzats que necessiten fer pinya per a poder enfrontar-se a les potències colonitzadores que, encara que estan descolonitzant, encara són potències. En 1947, l'ONU aprovarà la resolució 181, que pretén resoldre el problema creat per aquesta declaració Balfour. És a dir, intentarà proposar dividir els territoris de l'administració britànica en Palestina en 2 estats. És la primera que apareix. Esta terra anem a dividir-la en dos estats. Un estat jueu i l'altre? Musulmà. Molt bé. Val? I és la primera vegada que apareix això blanc sobre negre. Esta opció, blanc sobre negre. I deixaven Jerusalem i Betlem sota control internacional, i això ha sigut així fins fa ben poc. Va influir en aquesta resolució Paul Newman. Que no és l'actor. Paul Newman. Com Peter O'Toole. Peter O'Toole. Vull dir, l'episodi del vaixell Èxodo, que també és una pel·lícula, també va guanyar Òscar. Més de 4.000... Què va passar en l'Èxodo? En l'Èxodo va passar que era un vaixell que va eixir, no recorde, d'Europa, amb més de 4.500 refugiats jueus alemanys que foren interceptats, empresonats en altres vaixells i deportats a França pels britànics. Els propis britànics són els que van enviar els jueus a França. I la cosa va acabar amb 3 morts, tot l'episodi de l'Èxodo. Això va tenir una repercussió mundial brutal, va eixir en tots els mitjans de comunicació, va fer que molta gent s'adherira a la causa jueva per a la creació de l'Estat d'Israel, i el 14 de maig de 1948, que és la data en què va expirar el mandat britànic sobre Palestina, i emparant-se en aquesta resolució 181, es va proclamar l'Estat d'Israel. Es proclama l'Estat d'Israel sense preguntar-los als palestins o la que tal que hace. Sempre aquestes decisions sempre s'han pres sense tenir en compte la gent que vivia allí. En un despatx. I aquest mateix dia s'inicia la primera guerra àrab-israelí. Eixe mateix dia. I el mateix dia que Israel proclama la seva independència, els països àrabs atacaran. Atacaran Egipte, Iraq, el Líban, Síria i Transjordània. I aquest atac serà l'inici del que se coneix com la Nakba, que és tot el procés d'expulsió, deportació i embargament dels béns del poble palestí. Abans que acabi aquesta primera guerra, l'ONU, la primera guerra àrab, aprovarà una altra resolució, la 194, en la que reconeix el dret dels palestins de tornar a les seves cases, que això ja és, me voy a leer un porro, o sea, és fumar substàncies. Els enviem d'allí, però ara tenen dret a tornar. Que és quasi la política internacional no puc fer-ho pitjor, també ja t'ho dic jo. Com dia Carmina Ordóñez, tomaven substàncies o algo. O algo, no. O algo. Sí. Val? Però no només es reconeix el dret a tornar a les seves cases, també reconeix el dret a cobrar indemnitzacions per la destrucció que els havien fet dels seus allars. I este és l'origen, i després ja... De tot el que estem veient actualment. Però ha anat increixent. Després vindrà
la guerra del Sinaí de 1957 contra Egipte, la guerra dels 6 dies del 67, que acabarà amb les grans cessions territorials que encara estan en disputa. Sí. El Sinaí a Egipte, que això es va aclarir, el Sinaí va tornar a Egipte, però els alts del riu Golan a Síria, els alts del Golan encara estan en disputa. Cisjordània, que és una part de la Transjordània, passarà a ser d'Israel. I ara tenim la Cisjordània i la Jordània. I Jerusalem Est, que també serà arrebatat pels israelians, i era part de Jordània. També provocarà això el tancament del canal de Suez per part d'Egipte, que influirà directament en la crisi del petroli del 73. Veurem què passa ara, sembla que està aclarint-se, veurem què passa, per això n'hi havia tanta por en el tancament de l'estret d'Hormuz. No és tan important com el de Suez, no és un pas tan important com el de Suez, perquè per però Suez, sí preocupant. Molt, perquè d'ahir tot el petroli d'Iran i d'Iraq i de Kuwait, dels 3 països. I res, i un altre dia, si us sembla, vos parlaré de per què en Iran... D'Iran també podíem explicar això, perquè... Perquè en tot això que hem contat heu vist que no hem anat a Iran per a res. Per a res? Per a res. Iran no és ningú problema fins 1980. Iran és un país, de fet, i això va ser el problema, és un país pràcticament occidental. Occidental, les dones anaven en minifalda, hi havia cotxes de luxe, el xa de Pèrsia era xa i era... De Pèrsia? Era xa i era de Pèrsia. I era ric, tot? Era molt ric i la dona era molt guapa. I ell era una monarquia no parlamentària, però quasi. Val? I va vindre la Revolució Islàmica, és quan es va embolicar tot. I això serà un altre dels nostres capítols. Avui no era un tema divertit perquè era un tema seriós, perquè és que el tenim ahir. Però és un tema molt important, molt interessant, perquè ho hem de saber. Hem de saber el que està passant ara, el present, d'on ve. Perquè hem desembocat en el que ocorre actualment. Jo ho trobo superinteressant, per exemple, perquè la meva filla t'ho ha dit al principi, ho pregunta, i és una manera clara d'explicar-li d'on venen les coses. Així, el gran debat que se plantegen tots els pro-hebreus o pro-jueus és si Palestina no és la terra dels jueus, de qui és? I en el fons part de raó tenen. Vull dir, on naix el poble jueu? Naix en Palestina. Després vas estar 2.000 anys per ahir pegant bacs. No, segurament no per voluntat pròpia, però pegant bacs que no estaves en Palestina. Ahir, en 2.000 anys, com es diu això? Ja n'hi ha un assentament, i en Hundi, ahir, ja n'hi ha un d'això. Entonces, és una qüestió, eixa en concret, difícil de donar-li una resposta justa. Ara, el que no n'hi ha ningú dubte és que matar a 60.000 persones perquè tu n'has matat a 2.000, tu no, un grup terrorista, no és bé. No ho veig bé. No, i no és la solució. La violència mai és la solució per ninguna de les parts i menys un aplastament d'esta manera. Atén-me, que seguirem xerrant-ne. Gràcies per explicar. Mira, el Ball del Corpus porta la samarreta xulíssima del Ball del Corpus, que t'ha vist en les teues xarxes socials. Un dia més ensenyant la samarreta per la ràdio. És una cosa que me fascina de Michel Linares. És que jo, com veig tanta tele així... Tenen càmeres en l'estudi. De monitors. Però... Eixa càmera d'ací, eixa d'ací, eixa la lleveu. La que te treu el cap per darrere. Que pareix la lluna. Vicent Linares, moltes gràcies. Gràcies.